Per favor, equip de socorristes de la playa, podeu acudir a la línia d'arribada? Gràcies. Primera nadadora en arribar. La bona Jessica acabava de nadar la de 3.000 i ha nadat la de 1.000. Una crac. Primera clasificada de la travesía de 1.000. Primera clasificada de la travesía de 1.000, Teresa Silva. Categoría de 1.000. Segunda clasificada, Valeria Silva. Tercer classificat, Joan Chavarria, Club Natació Vinaròs. Segon classificat, Quico Herbàs, Vila Swim. Primer classificat i guanyador de la travessia, Gerard Lavernia, Club Natació Vinaròs. Morós Valero, Club Natació Vinaròs. Segon classificat, Adrià Navarro Merencia, Damián Burriel Martínez, Club Natació Vinaròs. Primera clasificada, Jessica Rodríguez, Club Natació Barcelona. Bueno, bon dia, soc Sara B. Arroyo, nedadora del Club Natació Vinaròs i ara he participat a la 27a edició de la travessia al Fortí. I no res, la travessia ha anat molt bé, l'aigua estava boníssima, estava molt planeta i no res, agarrar un ritme constant i al final mos han pogut apegar un pelotón i no res, molt bé. Com sempre, com cada any, molt bona mar i sobretot molt a gust. I no res, invitar a tots els jovens, els no tan jovens, a participar els pròxims anys, que això és molt divertit, que aquí hi ha molt d'ambient i vos ho passareu molt bé. Moltes gràcies. Soc Gerard Lavernia Oms, el primer classificat d'aquesta travessia, la prova llarga de 3.250 metres. Bueno, doncs aquesta prova ha sigut una prova dura, ha sigut molt renyida. Amb el segon classificat era un rival molt dur per a mi i al final, al principi he tirat jo primer de la prova, però després ha passat ell, han fet així una mica de relleu, però finalment en l'última senyal, l'última boia, he pogut passar jo primer i en l'esprint final he quedat jo primer classificat i he pogut guanyar la prova. Doncs ara de temporada comencem la temporada d'estiu. Principalment tenim l'autonòmic i el nacional ara així no molt lluny, prontet. L'autonòmic és en Castelló, és un campionat important també, però per mi el més important és el nacional enguany és a Màlaga i és un campionat important que tenim que entrenar, estem entrenant, farem doble sessió, entrenaments en llarga, en amposta, i ja hi ha que dedicar molt de temps, ara que ja hem acabat les classes i tot, dediquem molt de temps per a que surti el millor possible, sempre amb moltes ganes i força per entrenar. Sense cap tipus de dubte, això és un món increïble, amb moltíssimes coses positives, perquè li tirem moltes hores i això és dur, però l'esforç sempre té recompensa i jo soc una prova que això és realitat, es pot complir, i en aquest Club Natació Vinaròs és increïble, així que us recomano sempre que si teniu l'opció poguéssiu vindre, i aquestes travessies i campionats, l'equip directiu és increïble i no hi haurà cap tipus de problema, amb tota seguretat. ¡Ole ahí! ¡Bravo! Enric Felipe, el nadador més veterà del Club Natació Vinaròs.
soc Sergio Bordes, el president del Club de Natació Vinaròs. Vale? Estem a punt de... Bueno, hem acabat ara mateix la segona fase de la travessia, amb la de 1.000 metres, la primera de 3.250 ha tingut uns 140 nedadors, comptant les menudes han hagut sobre uns 250, i bueno, de moment està funcionant tot molt bé, i no me queda altra que passer la 27a edició, ja li anem agarrant el punt. I agrair sobretot molt als pares col·laboradors, kayaquistes, tots els que col·laboren econòmicament en nosaltres. I què més dir? Doncs, bueno, la nostra reiteració de sempre, de cara a l'alcaldia. A veure si en algun moment podem tindre una piscina en condicions. Informem que en breu començarem a la entrega de trofeus de la categoria de la prova de 1.160 metres.